No sé. Bon dia. Em dic Lola, tinc 19 anys i no sé ben bé quina és la finalitat d'això, la veritat. I de pues, aquest projecte que estic començant, el que sí sé és que m'agrada molt parlar, m'agrada molt com crear contingut, m'agrada molt editar-lo, m'agrada molt com mostrar coses, no sé. Des de ben petita m'ha agradat moltíssim, fins al punt de que aquest any he començat primer de comunicació visual. Estic molt contenta d'haver entrat on volia i he conegut gent molt maca, o sigui, estic molt contenta amb això. I pues, sí que fa un temps que tinc com aquest neguit de ai, m'agradaria fer alguna cosa, i m'agradaria com compartir-ho, i m'agradaria com pues, haver-li de dedicar temps i fer com un projecte personal, com jo creant contingut, dient alguna cosa al món, no sé. Porto uns dies com rumiant encara més, llavors he dit, ho he estat parlant amb les meves amigues i he dit, aquí estem. Ho faré, que surti el que hagi de sortir. Realment, l'única finalitat és que sigui un projecte personal, que sigui el que em ve de gust en el moment i tal com em vingui de gust. I sí, aquest vídeo el faré, sí, serà bastant així com xerradeta, ràpida, jo intentant treure amb els nervis a sobre. Així que vaig a fer una mica com unes coses que em vinguin al cap sobre jo. Bueno, unes coses que em vinguin al cap. M'he fet una llista de coses pues, que em defineixen una mica o que em representen o coses que m'agraden. Llavors, principalment em dic Lola, tinc 19 anys, estudio comunicació audiovisual, m'agrada molt llegir, moltíssim. Això sí que és una de les motivacions que m'ha portat a pues, aquest projecte, a obrir-me pues, un canal. Bueno, que ja tinc dos vídeos penjats de coses que he fet aquest estiu passat, però com a fer vídeos de jo parlant o dient alguna cosa, com a la càmera, no? I és pues, els llibres, perquè m'agrada molt llegir, m'agrada molt parlar de llibres i sí que sento pues, que potser el tipus de vídeos que jo consumeixo de llibres sempre són en castellà i vaig pensar, ai, pues, podries fer-los tu en català. Aquí estem. Més coses. Soc de Cau, estic molt orgullosa de ser de Cau, és de les coses que més importància tenen al meu dia a dia. A fet, les meves amigues estan fartes que els digui no puc, tinc cau, o sigui, la frase és real completament. La meva pel·li preferida és Tomàquets verds fregits, també és un dels llibres que més m'ha agradat, i Capitán Fantástico, són les meves dues pel·lis que més m'han impactat, i així com d'animades, m'agrada molt El viaje de Chihiro, m'agrada moltíssim, de petita estava bastant obsessionada, i Hermano Oso, però Hermano Oso és més pel fet de fa temps que la vull veure, tornar-la a veure i no la veig perquè no tinc Disney, que no crec pel que realment tal, tot i que sé que de petita també m'obsessionava bastant Hermano Oso. De llibres tinc un problema, no sé escollir un llibre preferit, sí que tinc com un llibre més aquí al cor que es diu Els llibres del J.L. Abadal, que és així com un avi que sempre els explica històries als seus dos nets, que són germans, i un dia pues, sentint-se en el bosc i coneixen l'avi Roure, que és com el personatge principal de les històries que els explicava l'avi i els explica més contes i més com històries i coses així. Llavors, bo, és un llibre com així, l'edició és preciosa, en plena de dibuixos i il·lustracions. Llavors, és com el llibre que sempre dic que és el meu preferit, perquè és més com tot el fet de que implica llegir-lo, que no tant la història, que també és molt maca. I sí, però en general el que més llegeixo és fantasia i coses així, drames així de fantasia. M'obsessionen les llúdrigues. O sigui, em puc passar hores mirant vídeos de llúdrigues, m'encanten, i de ossos panda bebès. Va haver una època que si mirava vídeos d'ossos panda bebè em podia posar a plorar, simplement. Són dos tipus de vídeos que m'agrada molt veure, però és que les llúdrigues em semblen tan mones, però les llúdrigues com peludetes. Em semblen moníssimes, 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 moníssimes. Més coses així com rellevants. Música. La música tinc un problema, estic una mica estancada com en quins grups de música m'agraden i tal, i estic una mica en modo un popurrí. El meu grup per excel·lència, el que puc escoltar tots els dies sense cansar-me, és Manel. De fet, el tinc aquí tatuat, les cadiretes de Manel. Sí, m'encanta Manel, sóc una bàsica catalana, tal qual. També últimament m'obsessiona bastant la Muixca. A més, té una cançó que no la treu, que no perdó, me la seia de memòria al TikTok, i estic obsessionada de a veure quan la traurà, perquè sí, m'agrada bastant, la veritat. I, bueno, típic, Oques, Zoo,
bastant nena catalana típica, bàsica, la veritat. Tampoc me n'amago, eh? No em desagrada ser així, és la meva personalitat. A poc a poc hi va una lletra, la meva frase preferida. L'aplico a tot, la puc dir tot el dia. De fet, la tinc tatuada als peus. No, bueno, puc intentar ensenyar-ho. Bueno, sí, tinc la meitat a cada peu, però tinc aquí poc a poc. I a l'altre peu tinc bona lletra, vale? Així. Sap greu a la gent que li fan fàstic als peus. I l'altre peu, no faré un altre aquí a Croàcia, tinc bona lletra. Després, les meves fruites preferides, les figues i els albercocs. A més, crec que el fet que durin una temporada tan concreta és com millor, perquè, per exemple, un plàtan. Pot agradar molt el plàtan, però és que el plàtan està tot l'any. És que la petita era la meva fruita preferida. Però el pots menjar tot l'any. Més bo, més dolent. Més quilòmetre zero, menys. Però el pots menjar tot l'any. Les figues i els albercocs, no. A més, de petita, on jo vaig néixer, tenia un figari. Bueno, un arbre va fer figues. A casa, llavors també això era com, té com aquest record de la infància, infantesa i tot plegat. Per altra banda, les verdures que més m'agraden. Bueno, no són verdures, són llegums, la veritat. Els cigrons, m'encanten els cigrons, m'encanten les llenties i m'encanten els pèsols. Molt poca gent que conec li obsessionen tant els pèsols com a mi, però a mi m'obsessionen. O sigui, m'encanten els pèsols, moltíssim, però moltíssim. Sí, bueno, l'últim que tinc així apuntat és no sé què fer amb la meva vida, que crec que resumeix bastant com aquest projecte que estic començant, com estic ara mateix i tal. Una cosa, ara crec que em planxaré el cabell perquè se m'ha fet així i no m'agrada. I me la llissaré una mica perquè no m'agrada com aquest... Sento la pipi caltes llargues, que sé que no té res a veure, però jo és la sensació que li dic, i això. Realment, aquest vídeo és molt així com d'estar per casa, de començar així una mica com a treure'm aquesta espinita que tinc clavada i de, si faig això em forçaré a fer altres coses, que realment tinc ganes, perquè, i vull currar-me una mica, tampoc vull fer com cotre com això per fer, però jo què sé, si faig alguna cosa especial, pues, jo que sé que vaig a visitar X lloc amb les meves amigues, pues gravar-ho, si queda cookie, pues penjar-ho, o... Pues això, jo què sé, els llibres que m'he llegit els últims mesos, pues això, els meus preferits, quins clichés m'agraden més, quins menys, no sé, més que aquestes coses m'encanten. I... o no sé, altres, jo què sé, el que vagi sortint, la veritat, una mica tal com vagi... Deixaré la cosa que ragi al seu ritme i tot, així que... Ja està, no m'entretindré gaire més, que ja porto una bona estona xerrant, la veritat. I sí, fins aquí.